escolta una miqueta i ja veurà. Què diu? No crida, eh? Munt, va, va. Els crits. És el cap de colla de fora. Aquesta llum és bonica, eh? Perquè jo m'ho miro moltes vegades a la televisió. Un d'or. Un d'or. Un d'or. Jo també es compto. Dos també es compto. Els dalts que pugen ara ho han de dir així. Això representa un segon. Ara encara no hi som, ell, Andrés. Ara els tercers. Aquests que pugen ara. Aquests que ho diuen ara. Hem notat que no hi ha molta prou i hem dit que faré. Si aquests tres diuen amunt, amunt va. Ara ja està llet. Com sigui, s'ha de tirar amunt. Però n'hi ha 6, doncs n'hi ha un, que és el xinet i el cotxador, que té més compte, eh? No són 8 d'octubre. Diguéssim, llavors ja no els dono.